Vila-real, sí, d'alguna manera, la bandera del que hauria de ser esta comunitat innovadora que perseguim. Ara saben que un dels projectes fonamentals de la Generalitat és l'Agència Valenciana d'Innovació i pensem que entre les sinergies de tots aquests inputs que hi ha en tot el territori al voltant de la innovació, crec que podem augmentar les expectatives d'ocupació i d'ocupació de qualitat per a tots els valencians i les valencianes. Per tant, jo felicitar a l'alcalde, felicitar també al president de la Fira i a tots els que són actors decisius en aquest moment a favor de la innovació en Vila-real. Totes les persones que han estat avui en aquesta reunió, que ha sigut una reunió ben profitosa, en la que hem estat parlant de formació, d'innovació, de tot el que signifiquen les millores que la societat avui necessita. Pues en aquell moment estàvem a soles, no ens ha ajudat absolutament mai ningú, una cosa tan potent, en tant de treball, hem tingut que estar nosaltres ahí, i en aquest cas no només el president ens ha atès, s'ha obert les portes de tots els valencians, que és este Palau de la Generalitat, ara aquestes portes estan obertes a tots, no era fàcil entrar en aquesta fortalesa, i a partir d'ahí, evidentment, a més, també va col·laborar econòmicament en aquesta fira, algo que ens alegra especialment i que demostra l'aposta del nou govern valencià per la innovació de veritat, no només en titulars i de paraules, i per tant no podem més que estar agraïts. No només estava Vila-real en la reunió, estava el CEI de Castelló, estaven empreses de la nostra província, estava la Fundació Globalis, estava la Universitat Jaume I, estaven professors de la universitat, és a dir, és una aliança d'aquells que no volen conformar-se en el que passa el dia a dia, sinó que, igual que ho hem fet en la història dels valencians i les valencianes i en Vila-real, pues, el que tenim que fer és fer les coses d'una manera diferent per a competir en el món i especialment col·laborant amb els nostres veïns perquè junts som més forts. Bueno, jo crec que Vila-real fa temps que ha demostrat que és una ciutat emprenedora, que és una ciutat que mira endavant, que no es queda diguem-ne en l'autosatisfacció, sinó que vol ser una ciutat líder, i això crec que sol es pot ser a través de la innovació. I crec que fa 2 anys ja se va prendre una gran decisió. En un moment de crisi, com abans ens explicava l'alcalde, el que hi havia que fer era mirar més enllà, no estar simplement pensant en el que és una eixida de caràcter curtplacista, sinó que hi ha que mirar sempre més enllà. I jo crec que això és el que significa aquesta fira destaca. La fira, pues, nosaltres l'estem estructurant en el que va ser una part expositiva d'estants, de demostratius per part d'empreses, per una altra part en conferències que anem a desenvolupar sobre una participació internacional molt forta. Venen gent molt rellevant de la Universitat de Wyoming en Estats Units, per exemple, vull ressaltar, de la Universitat de Tòquio en el Japó, personalitats, primeres figures en el camp científic d'ací del nostre país, com és el professor Abelí Corma, o el recient que se li va donar el premi Jaume I d'investigació, el professor Hermenegildo García, però són tot grans celebritats que anem a tindre en el desenvolupament de la fira. També anem a fer un marco de presentacions, el que se diuen els Demos Day, són d'innovacions que van a presentar diferents empreses i diferents estaments d'investigació, i també de finançament. Hem parlat que l'important que és el finançament, doncs entitats financeres, tant públiques com privades, és algo que aquestes últimes no estan tan en boga, però ja estan apareixent, per sort. I finalment dir que també hi ha una part molt important que anem a dedicar als més joves, la Fira Destaca Divulgació, en la qual més de 1.000 estudiants van a passar durant una setmana en diferents activitats que han preparat en la fira, juntament a unes jornades d'internacionalització que, com a primícia per a aquesta fira, hem invitat a Colòmbia com un país emergent, i en el qual, pues, després de totes aquestes negociacions que s'estan fent del postconflicte, pues, un país també molt atractiu per a fer interaccions en el camp de la I+D en ells. Nosaltres, en un moment de moltes dificultats, duem 5 anys ja, no ha sigut un èxit de l'Ajuntament de Vila-real
el ficar en l'agenda dels ciutadans i ciutadanes de les empreses de Vila-real i de seus voltants, dels pobles dels voltants, la innovació, la ciència, la transferència de tecnologia, sinó que ha sigut especialment aquest impuls gràcies a una idea que va sorgir en el seu moment i que ràpidament la va entendre el rector Vicent Climent de la Universitat Jaume I, que com diu el president moltes vegades és el millor que li ha passat a la nostra província en la història més recent, i jo diria que també és el millor que ens ha passat a Vila-real en la història més recent, aquesta aliança en la Universitat Jaume I, de que no només de tant en tant col·laborem nosaltres, sinó que visca en Vila-real, en la creació de la seu, la creació de la Càtedra d'Innovació Ceràmica Ciutat de Vila-real, de la Càtedra de Mediació Policial, que també som un referent. I basar-ho tot en que la societat del coneixement avance. I la societat del coneixement és la societat que pot garantir-nos millors salaris, més oportunitats de treball i, en definitiva, allò que volem, que les ciutadanes i els ciutadans tinguin un projecte de vida digne. I això crec que s'aconsegueix en treballs i en accions com la d'ara de Destaca. Música.